Jaume Camproví, gourmet. Avui farem bacallà amb mongetes a la mantega, rovellons i rossinyols. Per començar, aquí tenim tots els ingredients. Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. I començarem tallant una ceba tendra pel mig. I la tallem a la brunoise. Així n'hi diuen aquest tall. La trinxarem ben menuda. En una paella hi posem un bon tros de mantega. Aquesta és clarificada. I un cop desfeta, hi afegim la ceba trinxada i la barregem. La mantega clarificada ve a ser una mantega cuita, sense matèria orgànica. Se li han retirat les impureses de la llet, deixant el greix i tot el seu gust. Mentrestant es fa, tallem el porro. En fem tires i de les tires en fem quadrats i també ben menuts. I quan la ceba ja és translúcida hi afegim el porro i ho barregem. També hi afegim 4 alls premsats o amb bocins ben petits. Hi posem 2 fulles de llorer i 2 branquetes de farigola. Hi posem pebre negre i sal. I 250 mil·lilitres de vermut blanc, de la vostra comarca, que barregem i fem reduir. Mentrestant netegem els bolets. Primer els rossinyols, mentrestant barregem la ceba i afegim 100 mil·lilitres de suc de les mongetes i seguim netejant els rovellons. Sentim l'olor del sofregit i és una olor extraordinària. Ens recorda la bona cuina francesa. Ja s'ha reduït el suc. I afegim el caldo de pollastre. En una paella hi posem un raig d'oli i una nou de mantega. I aboquem els rossinyols. Els salem i els saltem a foc una mica fort. I un cop torradets, els retirem. Posem un rajolí més d'oli d'oliva a la paella i afegim els rovellons i els salem. Trinxem julivert i li afegim també un gra d'all ben menut i també li hem afegit i sal. Els tombem i els retirem. Eixuguem el bacallà
amb paper de cuina mateix. I posem una nou de mantega en una paella i un bon raig d'oli d'oliva. Pebrem el bacallà i així mateix el fregim, amb la pell a sota. Volem que la pell quedi molt torrada. L'hem tingut 4 minuts i el tombem. I 4 o 5 minuts a l'altra banda i el reservem. Tant els bolets com el peix els mantindrem al forn a 50 graus perquè no es refredin. I fem els altres 2 lloms de bacallà. Els hi posem els tombem i els retirem. Retirem la farigola i el llorer. I ja hi afegim les mongetes. I per sobre hi posem el suc de mitja llimona. I ho barregem. Aquestes mongetes es van comprar a la botiga de llegum cuit i ja vam aprofitar per demanar-les amb una mica del seu suc. Però les podeu coure vosaltres, és clar. Ja ho tenim tot i anem a muntar el plat. Fem un llit amb les mongetes a la mantega. I posem el tall de bacallà a sobre amb la pell amunt i els rovellons i els rossinyols al voltant. Hem posat el bacallà amb la pell a dalt, ja que aquesta és la característica d'aquest plat i que sigui força torrada. I aquí el tenim. Avui hem fet bacallà amb mongetes a la mantega, amb rovellons i rossinyols. I res més a dir que molt bon profit.